Bon dia. Primer de tot, m'agradaria donar les gràcies a l'Ajuntament de Sabadell, a Ecoserveis i totes les persones que avui estem formant taula i la conferència doncs, de la jornada d'energia i a les participants de la jornada. Per una banda, doncs, sí que m'agradaria doncs, fer referència a com pot solucionar la tecnologia blockchain dintre d'un model nou de transició energètic. I doncs, explicaré doncs, amb unes slides quines són les característiques i els avantatges que ens pot donar doncs, la tecnologia, no només com una tecnologia que està descentralitzada, sinó que també ens dona els beneficis del que és una tecnologia distribuïda, de consens i també de seguretat. Bàsicament he escollit aquestes característiques perquè crec que són les característiques que donen més impacte doncs, a aquest model de transició energètic. En aquest sentit, jo faig una reflexió i és que si és la tecnologia blockchain una oportunitat per passar de la vulnerabilitat energètica a una riquesa energètica. Veurem com la tecnologia ens pot donar uns beneficis i ens aporta unes solucions que poden unir aquestes comunitats tant a nivell de persones com a nivell de municipis, com a nivell de regions, que ens poden donar aquesta oportunitat de compartir amb un model nou l'energia amb uns beneficis també que ens afavoreix una solució també d'incentius, que ens afavoreix també una distribució de l'energia i que a més també ens permet connectar aquesta energia on tenim que anar cap a un model d'energia renovable. En aquest sentit, doncs, com a característiques de l'arquitectura blockchain, esmenar que la blockchain ens dona una possibilitat que és de consens. El consens ho fa la mateixa xarxa, però també veurem que també és una oportunitat perquè aquest consens ho faci la governança de totes les regulacions normatives que en un moment donat volem també doncs, introduir dintre de la xarxa que construïm de blockchain. Com a característiques principals, la tecnologia blockchain ens dona aquesta seguretat i descentralització i confiança que estava mencionant. També ens dona l'aspecte d'immutabilitat, o sigui, hem parlat ara mateix, hem fet referències doncs, a la dificultat que tenim de la gestió de dades, de la seguretat d'aquestes dades, i basant-nos en que la tecnologia blockchain és una tecnologia que ens permet tindre una màxima seguretat, perquè una de les característiques que té és l'encriptació, llavors totes les dades estan no només a nivell de control de la persona a nivell individual, sinó aquestes dades, sinó de la mateixa blockchain i que ens garanteix amb la seguretat aquesta encriptació de les dades. Ens favoreix també l'automatització de processos. Veurem si després, si per exemple, que veurem un model pràctic, si en un moment donat nosaltres tenim diferents processos no?, que estan distribuïts doncs, o que tenim doncs, en diferents entitats, organismes o inclús les mateixes fonts d'energia, doncs ens permet també automatitzar aquests processos i amb un avantatge molt important i és el fet de que no només a nivell doncs, diguem, operatiu, sinó que també per les persones, aquesta automatització ens pot beneficiar des del punt de vista que ens pot ajudar amb aquesta vulnerabilitat també energètica, perquè és una solució també que poden tindre les persones pel fet d'aquesta automatització, perquè en un moment donat podem tindre un sistema que ens permeti fer aquesta distribució de l'energia a la persona que ho necessiti, en un moment donat, doncs, quan estem parlant de vulnerabilitat també energètica, estem parlant de riscos o que poden patir riscos a nivell de pobresa energètica, doncs ens favoreix doncs, el fet que aquesta automatització sigui amb una ajuda immediata. Aquest és un dels exemples que podríem donar. Per una altra banda, la tecnologia blockchain ens afavoreix amb una economia del token. Els tokens són uns valors digitals que no només són a nivell econòmic, sinó que també podem donar-li un valor doncs, de diferents tipologies. Podem donar un valor social, podem donar un valor, per exemple, doncs, de l'ús energètic també, com un model d'incentiu.
Això ens permet també alinear els interessos. Els interessos des del punt de vista que si en un moment donat nosaltres necessitem donar una font energètica a una comunitat, a una zona que tingui aquesta dificultat més per a l'accés a l'energia, ja sigui econòmicament o sigui a nivell inclús de sistemes rurals, per exemple, no? I ens permet també fer un alineament amb també totes les entitats i tots els proconsumidors de la pròpia energia. Amb la qual cosa, amb una base d'aquest sistema de governança dintre de la blockchain, ens permet no només uns beneficis econòmics, sinó també socials. Això ens porta també a una transformació socioeconòmica, no només a nivell de la part social, com a un benefici i una solució que blockchain pot aportar, en aquest cas inclús a la pobresa energètica, sinó que a més també ens permet fer un pas que fins ara potser no teníem la facilitat i a més una facilitat amb una tecnologia que ara mateix és una tecnologia emergent, però que ja estem en unes fases de desenvolupament i d'implantació molt importants, on a més no només amb aquesta part de transformació socioeconòmica, sinó també ens dona un benefici i un pas cap endavant amb un canvi de model energètic. En aquest sentit, quines són les àrees que la solució i les aplicacions reals pot la tecnologia blockchain facilitar? Pot facilitar el desenvolupament local. Abans ens hem comentat, per exemple, si tenim uns models d'unes comunitats a nivell de territorials o de persones o de zones on, per exemple, tenim aquest risc de voluntat energètica, el que podem fer és, amb aquesta capacitat de descentralització i a la mateixa vegada de distribució, podem també donar solució dintre d'àrees concretes a nivells territorials. Això ens connecta també a tota la societat, o sigui, a tot el que són les diferents comunitats, tant ja siguin en uns àmbits concrets, com no només a nivell de les persones de consum energètic, sinó també el que estàvem parlant, el que està relacionat més amb tots els proconsumidors, no? Totes les empreses que en un moment donat són les facilitadores de la part energètica. Òbviament es connecta també amb la tecnologia. La tecnologia blockchain és una solució recent de cara a proposar nous models, en aquest cas no només a la part, òbviament, a nivell de tractament de dades, de transferència de dades, no? I amb optimització d'aquestes dades, sinó també a sectorials. O sigui, dintre de totes les activitats i tots els sectors es pot desenvolupar la tecnologia blockchain. I a més tenim un interès especial en fomentar la tecnologia dintre de les àrees i dintre dels àmbits a nivell social, si per donar solució amb les necessitats i les dificultats que fins ara també sectors estiguin més amb una necessitat per poder millorar la qualitat de vida o de millorar en aquest cas solucions que a nivell tan econòmic com a pròpiament per la societat. Ens dona també una possibilitat de cooperació internacional. Per exemple, n'hi ha models que si nosaltres volem fer transferència, per exemple, de dades amb aquesta confidencialitat que parlàvem, que aquesta protecció que tenim de les dades, o a nivell inclús de transaccions econòmiques, ens dona la possibilitat amb una capacitat de seguretat, per el que estàvem parlant abans, a nivell de l'encriptació, que ens permet fer aquesta cooperació també internacional sense probablement algunes de les dificultats que ens trobem ara. Ens dona una solució a nivell de medi ambient, ens permet, és una tecnologia que també ens permet unir totes les altres tecnologies que ens donen una gran en aquests moments oportunitat, com pot ser IoT, o uns altres tecnologies que afavoreixen, intel·ligència artificial, que ens afavoreixen i que podem també connectar dintre de la tecnologia blockchain com una capa transversal. Com a característiques, destacava la descentralització, una tecnologia és distribuïda, és una tecnologia de consens, de seguretat i d'atomització de processos.
Com a beneficis, sí que m'agradaria destacar, per exemple, que pot solucionar casos d'emergència social. Estem parlant en aquests moments de la transició energètica on el mateix consumidor i la mateixa comunitat pot tindre una autorregulació i favorir energies renovables, i en aquest aspecte inclús pot solucionar aquests casos d'emergència social. També pot solucionar la vulnerabilitat territorial, perquè després amb el model veurem com podem connectar un territori amb unes dificultats de vulnerabilitat energètica i, a més, fer una autorregulació tant a nivell del propi consumidor com, a més, a la pròpia comunitat. Regula també el risc de desigualtat tant a nivell d'unitat familiar com econòmica. Amb aquest aspecte coneixem que la vulnerabilitat energètica no només pot ser a nivell de la part dels riscos econòmics, sinó també en un moment donat també de les unitats familiars. I llavors amb això tenim una afectació al consum i als costos energètics, que malauradament són un percentatge altíssim dintre de totes les unitats familiars. Llavors, en aquest sentit, veurem com aquest model es permet també donar aquesta solució amb aquest risc tant econòmic com de la pròpia desigualtat que pot tindre la unitat familiar. Ens afavoreix uns incentius perquè la tecnologia ens permet connectar i ens permet afavorir incentius no només dintre de les persones com a autoconsumidores, sinó dintre de la pròpia comunitat també. I això ens permet passar a aquest model de proconsumidors, consumidors incentivats amb energies renovables. Aquest seria un model, en aquest cas, d'una aplicació d'una economia circular i fomentant unes energies renovables. Veiem com que tenim tots els grups d'actors, tenim totes les parts implicades, des del propi consumidor fins als proveïdors d'energia, fins a també tota la part d'institucions, organismes que estan interactuant dintre al final d'aquest servei, d'aquesta necessitat que, òbviament, és una necessitat que tenim com bàsica, o sigui, estem parlant del tema energètic. Llavors, aquest seria un model d'economia circular que el que permeteix la tecnologia blockchain és la unió de tot l'ecosistema, i, a més, fer aquesta distribució de l'energia, tant en la part social, com hem parlat abans de tokens, per exemple, que es dona aquest valor també, que no és només o no pot ser només econòmic, sinó també social, i que al final ens permet afavorir aquesta economia circular, no només a nivell de beneficis, sinó també de solucions. Ja està, ja s'acabo. Amb aquests 5 minuts acabo, que és el model que m'agradaria presentar. Aquest model és una solució que ja està al mercat. He escollit aquest model perquè és un model europeu, és d'EnergyCoin. Sí que m'agradaria primer comentar breument també eines que es donen dintre de blockchain, que és l'smart contract i els coins. L'smart contract són uns programes que ens faciliten uns contractes digitals, estem parlant de la part de digitalització, llavors ens permet pujar totes les dades i també tot allò que nosaltres volem després distribuir a nivell de normativa, de beneficis, de diferents aspectes. I els coins estaríem parlant de les criptomonedes, però també una moneda social. Llavors, aquest exemple és un exemple de Brussel·les. Ja no és una prova pilot, perquè la prova pilot es va fer el 2014. Ha participat també dintre de Blockchain Summit, dintre dels projectes d'Horitzon, i està també premiat. I el que ja és una realitat, com opera amb aquesta solució de blockchain, i és amb aquesta creació d'una
d'una moneda pròpia que pot tindre la comunitat. Aquesta moneda té un valor i en comptes de fer el pagament pròpiament amb la companyia energètica on tinguem, doncs queda dintre d'aquesta comunitat, aquesta solució. Llavors, això, aquest valor d'aquesta moneda doncs, es transfereix dintre de l'smart contract, dintre d'aquest contracte digital, i llavors, des d'aquesta governança, des d'aquesta utilitat, el que es fa és distribuir, per exemple, doncs, els fills de la companyia, en què es podria permetre també doncs, a través dels ajuntaments, per exemple, si tenim ajudes socials per vulnerabilitat, per a les persones, ens permetria també doncs, tindre doncs, aquestes ajudes doncs, dintre del mateix valor doncs, el millor de la moneda i al mateix temps fer un incentiu també per l'ús de l'energia renovable, per exemple, o per l'ús doncs, o per com a benefici d'aquestes ajudes també. Llavors, en definitiva, el que ens permet és tot un circuit que està integrat dintre de la tecnologia blockchain, que es pot autorregular no només per al consumidor, perquè a més, òbviament, doncs, té la connexió també a tot el que és la part de comptadors, que estàvem parlant doncs, a nivell doncs, de coneixement propi dels consums diguem que tenim no? Diàriament o mensualment que volem també controlar, sinó que a més doncs, repercuteix doncs, amb aquest benefici doncs, de tota la comunitat. Perquè aquest model es podria replicar, per exemple, doncs, en uns municipis doncs, que la mateixa comunitat o el mateix municipi volgués invertir doncs, en energies renovables, fer-ho mitjançant blockchain i que tota l'energia quedés distribuïda dintre tot, regulada per la pròpia tecnologia i, a més, distribuïda amb tota la comunitat. Acabo aquí. Moltes gràcies. Sí. Perquè si no, haurem de fer 5 minuts. Gràcies.